solidaritat, l'esperit de superació i la igualtat que transmet l'esport permet invertir en una societat millor a futur. A més, crea hàbits de vida saludables i permet marcar-nos els objectius necessaris per arribar a les metes que ens proposem. Yaiza, Sara i Isabel són 3 dones que coneixen l'esforç de primera mà en la seva vida. Yaiza és triatleta, combina ciclisme, natació i córrer, un tipus de competició que requereix l'exigència constant. Sara és tot un referent al nostre país, guanyadora de multitud de campionats de caràcter internacional. Isabel ha fet de la bici la seva passió i en l'últim any s'ha posicionat com la millor d'Espanya en la seva disciplina. Totes 3 són dones, fent també una crida a la visibilitat de gènere en l'esport i apostant per elles en la recerca de referents per als més menuts.